Segons dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, el 24% de la població infantil viu sota l'ombra de la pobresa i 170.000 xiquets i xiquetes viuen en llars en risc d'exclusió social, tal com recull l'Oficina Europea d'Estadística. Xifres que mostren una trista realitat i que des del programa Invulnerables volen pal·liar. Invulnerables amb visió forma part d'aquesta iniciativa que pretén vetllar per la salut visual dels joves. Precisament a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa es van atendre prop d'una vuitantena de pacients d'entre 5 i 12 anys. Després de la revisió en profunditat, els oftalmòlegs van prescriure ulleres a 16 d'ells que van poder escollir-les al centre gràcies a l'empresa Natural Optics. La inclusió a les escoles i fer partícips a les famílies són dos de les claus. I entraran dintre del sistema gràcies a la facilitat que ens heu donat i aquests nens deixaran de ser molt fracàs escolar, els seus pares s'adonaran de la problemàtica que tenien i de la importància. És un programa en el que estem treballant amb la família, per això els nens venen amb els pares i un cop que entrin dintre del sistema ens trobem moltes vegades en els altres territoris que un 80% dels nens mai havien anat a un oftalmòleg, a una visita oftalmològica. No? Pues, quan descobreixin això i descobreixin l'abans i el després, bueno, pues que els pares a lo millor van a l'oftalmòleg i li han fet les recetes per als fills, però no les poden comprar per la situació en la que estan. No? A Tortosa, l'Espai Blanquerna, coordinat amb l'Ajuntament de Tortosa, s'han encarregat de crear una xarxa d'atenció a aquestes famílies, fent possible que la ciutat sigui on millor funciona el programa. Des de l'ICS, Terres de l'Ebre subratllen la necessitat de que tothom tingui el mateix accés a la sanitat. El que sí que sempre volem posar en valor és el nostre compromís, primer, evidentment, amb el territori i amb els nostres pacients, però també amb aquells que més ho necessiten. No? Jo crec que la campanya Invulnerables amb Visió precisament el que vol traslladar-nos és això, no? Que hi ha gent que ho necessita més que ningú, l'atenció sanitària, i si l'atenció sanitària, i si ells no venen a l'atenció sanitària, l'atenció sanitària tindrà que anar amb ells. No? Un cop Invulnerables amb Visió passi per tot Catalunya, s'elaborarà un informe amb les dates extretes de les revisions als menors. L'objectiu és donar continuïtat al projecte al llarg del temps per a que els joves segueixin visitant. A Tortosa, el programa ha comptat amb el suport de la Gerència Territorial de l'ICS Terres de l'Ebre, el Servei d'Oftalmologia de l'Hospital, la Caixa i Atzavar Arrels.